Bon dia. Avui, Diari de Balears vos vol mostrar com el PP de Mallorca té molt poca presència a la web i, sobretot, a dins la web institucional del Partit Popular de les Illes Balears. Per això farem una primera cerca a Google amb les paraules PP Mallorca. Com podeu veure, no hi surt cap pàgina. Surt el PP de les Illes Balears com a primer resultat i molt més a baix es relacionen les paraules PP i Mallorca només quan són notícies de diaris com el Diari de Balears o el Diari de Mallorca. Perquè si passam a mirar com és la web del PP del Partit Popular de les Illes, no trobarem gairebé cap referència a Mallorca. A la secció Contacte, per exemple, veiem un mapa sobre la seu del PP de les Illes, al carrer Palau Real de Palma, i enllaços directes a diverses webs, a diverses seccions d'aquest partit. Tenim el Partit Popular Nacional, el de Palma, el de Menorca, el de Formentera, el d'Eivissa Vila i noves generacions, els joves del Partit Popular, però enlloc que hi ha cap enllaç a cap pàgina del PP de Mallorca. Introduïm a la caixeta de recerca la paraula Mallorca per veure quines notícies apareixen. Nosaltres mos les hem mirades totes i la veritat és que no n'hi ha cap que sigui posterior a 2012. En qualsevol cas, la primera que surt és potser la més curiosa. Aquesta sorprenent notícia diu: llamada a la responsabilidad, el PP exige que el Consell de Mallorca retome l'activitat de forma immediata. És una paradoxa doble, ja que el titular es queixa de la inactivitat del Consell, però a dia d'avui Maria Salom i el Consell no existeixen enlloc i, a més, Jaume Font, qui era el representant del Consell de Mallorca a l'any 2009, ha desaparegut del Partit Popular. Així doncs, hi ha alguna raó per la qual el PP de Bauçà volia amagar Maria Salom i el PP de Mallorca? Ho deixam a criteri dels nostres lectors.